Cafès Novell és una empresa de propietat familiar, però més enllà d'això crec que és un projecte d'un grup de companys que fa molts anys que estem aquí i que ens agrada el món del cafè, disfrutem amb el cafè perquè ens permet ser creatius, ens permet innovar, ens permet no tenir por de voler créixer i de no marcar-nos límits. Els països on es produeix el cafè són països deprimits i te n'adones que probablement el reparto dels marges dels beneficis no sigui just. A partir d'aquí ens plantegem a veure què podem fer i aquestes són les primeres preguntes de dir què podem fer nosaltres. D'aquí surt tot el projecte de cafè certificat, etc., que hem anat desenvolupant amb els anys. El cafè responsable és un cafè que té un codi de conducta, que el que busca és la traçabilitat, unes bones pràctiques agrícoles i un treball per la societat i per l'economia dels països del sud. Doncs les càpsules compostables pensem que aporten la solució al segurament únic problema que té el consum de cafè en càpsules, que és la generació de residus. Nosaltres, seguint la nostra coherència i el nostre estil de funcionar com a companyia, havíem de trobar una manera de poder aprofitar el sistema, però sense malmetre el medi ambient. El client de Cafès Novell valora molt positivament aquesta gestió responsable que nosaltres estem duent a terme. Per què? Perquè constantment ens demana informació, constantment ens diu ajuda'm a que jo pugui transmetre aquesta sensibilitat que m'heu fet sentir a mi i que m'heu transmès amb aquest client final perquè tingui aquest bri, aquesta esperança per poder fer un món millor. I hem tingut la sorpresa de que realment la gent, tot i que no coneix massa els conceptes i hem de fer una feina divulgativa per explicar ben bé què suposa el fet de ser compostables, quan la gent ho entén i quan la gent sap el què, l'acollida és molt i molt bona, perquè sí que hi ha una preocupació i la gent, per un mateix preu i per una molt bona qualitat, si pot triar una cosa més respectuosa amb el medi ambient que una que no, doncs evidentment tria la que és millor pel planeta. Una empresa compromesa és creure fermament en els valors, especialment posar-los en qüestió en cada decisió que prengui l'empresa, però sobretot és transmetre aquests valors al resto de companys de la companyia a fi que tots siguem al mateix camí. Passió. Sostenibilitat. Futur. Innovació. Modernitat. I un repte.